Hola, com esteu? Setena setmana de confinament i estem un dia més aquí des de casa fent el programa. Al darrere, la plaça del Rei, una plaça que ha vist molts cops colles castelleres, castells i on s'hi reuneixen per Santa Tecla algunes colles castelleres. I d'això hem parlat, de la temporada de castells que hauria d'haver començat però que encara no ho ha pogut fer. Nosaltres ho tenim tot preparat i vosaltres, comencem! La temporada castellera ja hauria d'haver començat, però l'actual situació ha fet que s'hagin hagut de parar totes les activitats i que fos una de les primeres a parar i segurament serà una de les últimes a tornar-hi. No se sap què passarà i enguany és any de concurs. De tot plegat en volem parlar amb Gerard Recasens. Molt bon dia, Gerard, com estàs? Hola, bon dia. Aquí confinats, com tothom, vaja. I també el nostre company Arnau Curto. Molt bon dia, Arnau, com estàs? Bon dia, Marina. Doncs, bueno, estem, que és important. Primer de tot, com esteu vivint aquests dies, Gerard? Doncs una mica aguantant-los, anar vivint. Ara tiraré de tòpic, però allò dia a dia, partido a partido, i res, i no pensar gaire en quan en podrem sortir, perquè tampoc ho sabem ben bé. Dimarts ens van anunciar un pla, però ja veurem per on anirà la cosa, perquè no hi ha dates i les poques que hi ha és que no es compleixin. I tu, Arnau? Bueno, jo, entre cometes enormes i gegants, ho tinc bastant més portable, no? Perquè també estic a la ràdio gairebé cada dia, aquests dies, fent de tècnic suplent. I, bueno, és una situació anòmala, perquè tu fas una vida, repeteixo, entre unes cometes gegants enormes, unes cometes de 3 de 10, ¿vale? Fas una vida més o menys normal i la resta de la gent fa una vida totalment confinada o que pot sortir molt puntualment amb el nen o pot sortir a comprar i després tornar immediatament cap a casa. Fa que tot sigui molt estrany, però ho portem, com diu el Gerard, fent un dia a dia, no? També, una miqueta. Va, comencem amb la pregunta que segurament és la pregunta del milió. Creieu que hi haurà temporada castellera? Què passarà amb la temporada castellera, Arnau? Enguany jo ja començo a estar convençudíssim que no. Més que res pels tempos. Vull dir, la temporada comença aproximadament quan esclata el confinament i acaba quan se suposa que les millors previsions podria ser que trobéssim una vacuna, no? Que seria com el moment en el qual tu ja obres totes les activitats perquè d'alguna forma es normalitza la situació. Jo crec que enguany, com a temporada 2020, no tindrem temporada castellera. Després parlem de les conseqüències i que tot plegat ens servirà una mica també per aprendre com adaptar-nos a les situacions al món casteller. Gerard, tu ets així de pessimista o ets una miqueta més optimista? No, jo estic amb l'Arnau i fins i tot soc una mica més pessimista, perquè penso, ostres, això de la vacuna, ara ens diuen, no? Com a mínim sembla que pot trigar un any. Doncs ja veurem com afecta l'inici de la temporada 2021. Jo crec que la temporada 2020 no tindrem castells, per desgràcia. Evidentment, tant l'Arnau com jo, com a tu, Marina, no? Ens agradaria... Jo crec que el primer que hauríem de dir és tant de bo ens equivoquem i tant de bo d'aquí uns mesos mirem aquesta tertúlia i diguem, vaja, tres cenissos que estan aquí dient que no hi haurà temporada. Però em sembla que amb les dades que tenim, que del virus en sabem molt poc i molt menys els que no som epidemiòlegs, doncs podem intuir bastant que les activitats amb aglomeracions i a més amb tant de contacte com els castells haurem d'esperar a que hi hagi vacuna per tornar a la normalitat, perquè anem cap a aquesta anomenada nova normalitat que evidentment inclou distanciament, inclou poques aglomeracions, etcètera, etcètera, i els castells tenen tots aquests ingredients, per tant, em sembla que pinten bastos. Veurem què és aquesta nova normalitat, perquè l'altre dia se li preguntava molt a Pedro Sánchez a la roda de premsa i va ser una cosa que no va acabar de dir exactament què seria aquesta nova normalitat. Posant-nos en aquest moment tan pessimista que tenim tots, què creieu que passarà si no hi ha temporada castellera? Perquè, clar, aquests dies amb les quatre colles castelleres de Tarragona, que això tindria conseqüències de nivell, però, evidentment, també tindria conseqüències econòmiques, Gerard. Bueno, d'una banda, conseqüències de nivell evidents, perquè si no es poden fer castells, doncs hi ha la part que tampoc, que pràcticament no s'ha començat a assajar.
Conseqüències econòmiques, doncs, segur que en tindrà per aquelles colles que tenen, perquè ens entenguem, despeses més fixes. Per exemple, per aquelles que viuen de lloguer, per dir-ho així, que el seu local és de lloguer. Sí que és veritat que moltes o tenen el local en propietat, pel que sigui, o són cessions municipals i, per tant, no tenen aquest tipus de despesa fixa i, per tant, ho patiran menys, però n'hi ha moltes d'altres que sí que tenen despeses fixes. Parlo del lloguer del local com moltes d'altres. Per exemple, una altra despesa fixa anual de les colles és la quota de la coordinadora que cobreix l'assegurança, etc. De moment, la coordinadora ha congelat aquestes quotes. Per tant, no és una despesa que ara mateix tinguin les colles. Però veurem si aquesta congelació s'acaba convertint en una anul·lació de la quota per enguany o en una reducció d'aquesta quota, perquè, evidentment, la coordinadora també ha de subsistir. Són moltes incerteses i no em voldria trobar ara en el paper d'haver de formar part d'una de les juntes d'alguna de les 100 i escaig colles castelleres del país. Arnau? No sé què vols que afegeixi que no hagi dit ja el Gerard. Realment, el tema econòmic se'n parla molt poc. Crec que és del que menys se'n parla i afectarà les colles que tenen una situació més complicada en aquest sentit. No? Colles molt més petites, colles que tenen aquests locals llogats. No? Que sí que hi ha una sessió municipal a vegades i que això, doncs mira, pots anar tirant, no? Però crec que és complicat i és una realitat. És la nova realitat no només és pel país, no? Per si dir-ho, per l'Estat, sinó també per les colles. No? El problema és si aquesta nova normalitat també, que això és un tema ja extracasteller, però que també ens afecta, acaba sent una nova normalitat Z, nova normalitat GT, nova normalitat ZK, i d'acord? I que hi hagi com aquelles coses que se'n diuen, no? Sempre estem escoltant aquesta nova pròrroga, no? Que pot haver-hi aquest nou confinament en el cas d'un rebrot. Com ens adaptem? Quina cintura podem tenir? El món casteller té una cosa molt maca, que són els castells, però té una cosa que fins avui no ens havíem trobat, que era no podem fer castells perquè no podem estar molt junts si hi ha un nou rebrot, no? Veurem com evolucionen les coses. Jo, dintre del meu pessimisme, que sóc una persona de per si pessimista per si dir-ho en algunes coses, crec que podrem tornar a veure castells. El dubte és quan? Aquesta temporada no. La següent, el que deia el Gerard, com començarem la temporada 2021? Haurem de suspendre la temporada 2021 perquè hi ha un altre rebrot? Quan trigarem a trobar la vacuna? Són moltes coses que, més que pessimista, et fan ser, com ho diríem, no? Cautelós, no? En plan, bueno, anem a veure com evolucionen els esdeveniments. O una altra hipòtesi en el que deia l'Arnau, que és que a l'estiu, com saps, tot i que no està demostrat, però sembla que sí, no? Que a l'estiu les altes temperatures faran que hi hagi menys contagis del virus, que tots plegats ens animem, que relaxin les mesures i que jo què sé, que a partir del setembre diguem, doncs tornem a assajar i que tornin a baixar les temperatures i ens tornem a trobar en la tessitura que ens hem trobat aquesta primavera, que és que un altre augment dels contagis, un altre augment del drama, al cap i a la fi, que hem tingut els últims mesos. És complicat i és molt complicat que la normalitat torni, jo diria pràcticament impossible, fins que no hi hagi vacuna. De fet, la coordinadora de colles castelleres està treballant amb un document amb recomanacions de com tornar en el cas de que relaxin aquestes mesures i es pugui tornar. Haurem de veure també per on va aquest document, perquè el distanciament social i els castells no és una cosa que vagin molt, molt lligades de la mà. No, és gairebé impossible. No, està clar que no. I crec que en aquest nou concepte de vida que tindrem, si els castells són força, equilibri, valor i seny, ha d'imparar molt el seny en aquest cas. I espero que, no dubto que les colles castelleres, que la coordinadora i que totes les entitats que engloben el món casteller tindran aquest punt de seny. És que no hi ha altra, no? No hi ha alternativa, diguéssim. És el que diu la Marina. Castells amb distanciament social, doncs no, són impossibles. Proves netes molt lluny, no? Sí, sí. Escolteu-me una cosa. Hem parlat de les conseqüències econòmiques, de que de congelar taxes, però tot i així, com creieu que pot afectar les masses socials de les colles? Perquè, és a dir, l'any passat ja vam veure que hi havia una disminució, ja portem 2 anys, veiem que no hi ha tanta gent a les places, que les colles pateixen una mica de reduïment d'aquesta massa social. Creieu que això pot ser, per una banda, positiu perquè l'any que ve, si hi ha castells, la gent s'ho prengui amb més ganes, o pot ser negatiu perquè la gent desconnecti encara més? Gerard? Bueno, jo pot ser negatiu, però no perquè la gent desconnecti encara més, sinó per la por que hi pugui haver si hi ha un retorn encara amb no totes les garanties. Aquest factor sí que el contemplo, sí que me l'imagino, diguéssim. Aquesta por
a tornar a assajar, a tornar a les diades, a tornar al contacte amb la gent sense que hi hagi un 100% de garanties que el virus està, ja forma part del passat. Sí que també veig el factor positiu, que és el que ara comentaves, no? Que almenys una, jo ho diria, potser dues temporades en què tots hem parlat en tertúlies castelleres d'una disminució de la gent als assajos, d'una disminució de la massa social de les colles, potser perquè portàvem uns anys de molt d'auge casteller i, per tant, la gent, és lògic, al final s'acaba cremant de la mateixa activitat, doncs potser això pot servir per tornar a repescar molta gent, perquè molta gent que l'any passat no va anar gaire als assajos o les actuacions, jo, per exemple, m'incloc amb la meva colla, sí. No sé, vaig anar per festa major i prou. Doncs potser l'any que ve, que sé que es podran tornar a fer castells i que portem un any sense fer-ne, doncs en tindré més ganes i m'ho agafarem més, amb més passió, perquè ens entenguem. Hi ha la part positiva i hi ha la part negativa. Ara saber què passarà és una mica complicat amb la bola de vidre, no? Però sí que són dues situacions que me les imagino i que són plausibles. Mm-hmm. Arnau? Crec que a mi personalment, a mi em fa por que la tendència negativa que portàvem aquests anys, no? Tendència que, per altra banda, també és natural, no? Els castells són cicles. Els castells són, ara estan de moda, ara tenen una baixada, ara tornen a estar de moda, ara tornen a fer una baixada, no? Tinc por que es radicalitzi i que hi hagi problemes en certes colles per tornar a assolir una gamma de castells i anem al cas més radical, no? Que hi hagi colles que fins i tot doncs, entrin en una crisi greu que pugui, entre cometes, perillar, no? La seva existència. Esperem que no i esperem que no. Punt, no? Per altra banda, jo crec que això també ha de servir les colles per motivar una mica el factor no casteller dels castells. Hi ha una frase que es diu en un documental de la colla jove dels 25 anys, L'és per tu, no? Crec que el diu la Montse Blanc, que és molt important que les colles castelleres fem castells perquè si no ens dedicaríem a la petanca, no? Per dir una cosa. Uh-huh. I és cert, però també és molt important que fem alguna cosa extra castellera per engrescar la gent, no? Estem veient colles castelleres que estan fent de tot aquests dies per intentar engrescar els seus castellers, no? Estem veient tornejos online de Catan, estem veient tornejos online de... Crec que s'està muntant una ara de Clash Royale o alguna cosa així. Estem veient colles castelleres que rememoren els seus castells antics. Algú que intenta, doncs, tirar d'iniciatives online perquè la gent faci colla, no? I el fer colla és molt important perquè la colla no es trenqui. I aquest ha de ser el punt o la primera base o la pedra angular d'un retorn als castells que també, en certa manera, ens ajudi a pal·liar el més que segur descens de volum casteller que tindrem a partir de la temporada que ve. I esperem que puguem engegar la temporada que ve el febrer del 2021. Esperem. I no parar-la. Arnau, el volum de descens que ara comentaves ho dius a nivell, entenc. No només del nivell, sinó també del volum del nivell de castellers, del volum de castellers d'una colla. No ens ha d'estranyar en absolut. Vull dir, si hi ha menys castellers, també hi ha menys nivell de colla i de castells. Si no, estaríem fent castells en un volum de castellers perillós. No? O sigui, si ja estem veient a les places que les pinyes cada cop es van reduint i cada cop estem apuntant que hi ha més ajuda entre colles castelleres, l'ajuda està molt bé, però fer els castells amb la teva pinya, amb el mínim de castellers per fer-los segurs és important. A mi és una cosa que també em preocupa. Hem de tenir, seny no, lo següent. Escolteu-me, aquests dies també parlant amb les colles de... Hi ha una cosa sobre la taula que és podem començar a assajar a l'octubre, per exemple, allargar la temporada a l'hivern. I m'ha sorprès perquè hi ha més colles de Tarragona que pensen que seria interessant potser allargar la temporada a l'hivern que no. I ha sigut una cosa que m'ha sorprès bastant. Vosaltres com ho veuríeu, això, Arnau? Bueno, és curiós. Com a mínim és curiós, no? Fer castells per Nadal. Deixa'm apuntar una cosa abans de continuar, Marina, que ens estem oblidant molt ràpid que l'any que ve és 2021 i que hi ha les decenals i això pot ser un daltabaix, vale? Allargar la temporada. Home, si no has començat la temporada, perquè ara mateix segurament hi ha alguna colla va començar a assajar i tal, allargar la temporada és un mal dir. Jo crec que comences la temporada, no? O sigui, quan comences la temporada serà quan ens diguin ei, podeu fer castells. Serà curiós veure castells de 7 i de 8 al mes d'octubre, novembre. I la pregunta és fins on allargarem aquesta temporada castellera i quan tancarem la temporada i tornarem a començar l'altra per tornar a la normalitat. Els castells sempre s'han fet a l'estiu.
perquè ens entenguem, el seu gruix sempre s'han fet a l'estiu i sempre per festes majors. Bueno, és un canvi de concepte. I no sé jo, perdó, si hi ha castelleres d'aquelles supertradicionals que diran vinga, vale, o... Hi haurà un altre debat aquí i serà curiós de veure-ho. Estarem atents a Twitter. És molt complicat. Crec que és molt complicat perquè, d'entrada, posem per cas que tornem a assajar allò al setembre, a l'octubre, i volem allargar la temporada fins a les decenals perquè sabem que hi ha, o si hi ha decenals, que esperem que sí, hi ha aquella trobada amb totes les colles castelleres del país. Però, clar, una temporada castellera comuna, al final les actuacions es mouen per festes majors. Farem, les colles castelleres obligarem els ajuntaments a organitzar les seves festes majors d'estiu al mes de novembre o al mes de desembre? Si no, què farem? Ens inventarem les colles castelleres diades només per allargar una temporada que de fet no ha existit i que acabarem empalmant amb una temporada 2021 que serà d'un any i mig? Jo ho veig complicat. Al final no faria gaires invents, els invents amb gaseosa, com se sol dir. Ojalà es puguin fer castells l'any 2020 i si no, doncs potser sí que toca allargar els assajos durant l'hivern, potser sí que estaria bé assajar a nivell intern per agafar una miqueta la forma que s'ha perdut durant el 2020, però és que a nivell d'actuacions ho veig extremadament complicat. Potser una altra opció seria, si es poden fer castells, escolta'm, comencem per decenals i apretem l'accelerador una mica més aviat i fem una temporada de 2021 una miqueta més llarga, per exemple. Però jo el que és actuar el novembre i el desembre no ho veig. De fet, el 2000, els castells que acaben... els anys que acaben en un, no? Els anys de desenals, sempre hi ha aquesta cosa de començar abans els castells per portar un bon castell a les desenals. Bueno, pot ser una solució. Sempre quan estem supeditats, si podrem assajar bé, si ens podrem reunir més de 50, 60, 70 persones, no? Que hi pot haver un local així per dir alguna cosa, no? I a l'estiu, que ni, en el cas d'algunes colles de Tarragona, no? N'hi poden haver doncs, centenars de persones en un local d'assaig. Bueno, és aquesta nova realitat que no coneixem, que se'ns està dient que serà així, no? Per fases, no? Potser, però els castells quines fases tindran? A la fase 0, la fase 1, la fase 2, la fase 3, no? I entenem la fase 3 poder celebrar el concurs de castells. Que aquesta és un altre tema bastant curiós que tenim sobre la taula, Gerard? Ara ja anirem del concurs de castells. Us he de dir que també els caps de colla, la majoria, quan he parlat amb ells, ja hi pensaven amb això de les decenals. A part de pensar en el concurs, també pensaven en les decenals. És que les decenals són les decenals. Precisament, això que ara comentaves, Arnau, és any de concurs, any 2021 i també els caps de colla aquests dies d'aquí, de Tarragona. Els he preguntat què creieu que s'hauria de fer amb el concurs. Si hi pot haver concurs, per molt que no sigui del nivell del... creieu que s'ha de fer o ja el posposem directament? I la majoria també em responien. Nosaltres pensem que hi ha d'haver concurs i es pot fer, per molt que no s'anomeni concurs en si, sigui una gran trobada perquè això engrescarà la gent i tal. Com ho veieu vosaltres, Arnau? A veure, això és un tema superespinoso que està bé que el traiem. És importantíssim i és vital. Concurs de castells. El concurs de castells en els últims anys ha tingut una evolució brutal, d'acord? Hem vist castells espectaculars, hem vist competicions entre colles increïbles i crec que perdríem... Això ho dic a nivell personal, i sé que el món castell és com és. Crec que el concurs de castells ha de ser una diada de màxims en el sentit més ampli de la paraula. És a dir, el concurs de castells arriba en un moment de maduresa de la temporada castellera òptim perquè les colles castelleres portin les seves màximes borrades en funció del seu nivell. El concurs de castells són 3 jornades. Són el concurset, són la jornada de dissabte i la jornada de diumenge. Si hem d'anar al concurs de castells per fer castells que no corresponen al nivell real o que se li pressuposa a una colla castellera, jo sóc partidari de tirar-lo el 2021. I ja està, ja l'he dit, ¿vale? Vull dir, és el que crec que hauria de fer el món casteller per garantir, entre d'altres coses, que el concurs de castells tingui un nivell òptim i que no sigui, i que no trobem, per exemple, i no vull posar noms de colles, però els he de posar, que els castellers de Vilafranca facin un concurs amb castells de 3 de 8, 4 de 8, 2 de 7. M'enteneu, no? El que vull dir. Sí, Gerard? Bueno, jo crec que si es poden fer castells quan hi hagi el concurs, jo crec que sí que s'ha de fer el concurs i s'ha de fer en format concurs. No s'ha de fer... Ara
seré una mica polèmic, però mira, és igual. Jo, els aplecs amb cargols i a Lleida, però a Tarragona, quan venen les colles, ha de ser en format concurs i, per tant, en format competició, sense pensar la llengua, diguem-ho així. I crec que si efectivament a l'octubre es poguessin fer castells, cosa que sincerament dubto, doncs s'hauria de fer el concurs, encara que, com deia l'Arnau, puguis guanyar el concurs amb el 2 de 8 en folre, perquè ens entenguem. Que ara ens sembla molt estrany, però al final, si d'alguna cosa ha servit el concurset o la jornada de Torredembarra, és de poder veure diades castelleres molt emocionants, amb concursos que s'han guanyat amb el 2 de 7. I suposo que et forma part de ser de la Torre i, per tant, defensarem el concurs, el concurset quan calgui, no? Però, evidentment, no es tracta, no estan al nivell dels últims concursos en què hem vist castells nets, castells de 10, però pel simbolisme, pel que representa, pel fet de tornar, pel que és el concurs, per la màgia que desperta, per la projecció que té el concurs de portes enfora del món casteller, jo crec que s'hauria de fer concurs i per les pròpies colles. I si el màxim castell és un castell molt inferior al que estem acostumats, doncs és el que hi ha, el 2022 ja tindrem temps. Si no es pot fer concurs el 2020, em sembla que no tinc opinió sobre si es pot fer el 2021 o el 2022. L'important serà tornar a la temporada castellera 2021 amb la màxima normalitat, el que dèiem ara, tan ràpid i tan normalment com puguem. I llestos, i si ens toca esperar 2 anys més pel concurs, doncs què hi farem? No, home, no, Gerard, 2 anys més no. Que ja estaríem parlant de 4 anys sense concurs de castells. I això és gravíssim. Si em permets, Marina, un apunt. Deixa'm treure un segon l'esperit tarragoní aquí, no? Crec que també el concurs de castells és important per la ciutat de Tarragona, perquè el concurs de castells, no ens enganyem, té un impacte brutal en la ciutat. És a dir, a nivell econòmic i a nivell social és bestial. Venen aquí un fotimer, i per la Torre, per cert, venen aquí un fotimer de colles castelleres a fer castells i anar aquí a Tarragona fent les seves activitats normals i quotidianes, no només castells, i és un impacte important. Bueno, és que és això. Si enguany no es pot fer el concurs de castells, jo soc partidari de fer-lo el 2021. Jo, que sóc un expert en res, vale? Ho deixo així clar, no tinc cap criteri per res. Però si el concurs s'ha de fer el 2020 i amb una situació, més enllà del nivell casteller, que no acabem d'estar del tot segurs de si es poden fer castells amb seguretat o no, jo soc partidari de posposar-lo. Ara, 4 anys no, Gerard, sisplau. Ja per anar acabant. Suposem que no es posposarà 4 anys. L'alcalde de Tarragona, de fet, va dir que no es podia fer enguany, ells volien mirar de fer-lo l'any 2021 i suposo que les coses aniran per aquí en cas que enguany no es pugui celebrar. Ja per anar acabant, a veure si acabem tan pessimistes com hem començat. Ens hem d'oblidar, creieu que ens hem d'oblidar durant un temps, ja més enllà del 2020 i del 2021, de les grans diades que hem vist els últims anys, Gerard? No, crec que no ens n'hem d'oblidar en el sentit que tenint en compte el que hem dit fins ara, que enguany probablement no hi hagi castells, que si el 2021 pot arrencar la temporada i poden arrencar els assajos amb certa normalitat, amb un volum de gent similar i, per què no, superior al d'altres anys, pel que dèiem ara, que potser la gent senyora. Doncs jo crec que no hi hem de renunciar, perquè al final el talent a nivell tècnic, el bagatge a nivell tècnic i d'experiència de les colles hi segueix sent, això no es perd, i el que és la forma física, la dinàmica, això s'acaba agafant, no s'oblida en un any. Per tant, crec que no ens hem d'oblidar d'aquelles diades, que si al final el nivell acaba baixant és perquè la tendència ja era una certa normalització en els últims anys, però no a causa del coronavirus. I que si acaba baixant no serà una baixada radical, sinó que més o menys seguirem, crec que podrem seguir gaudint en les grans diades dels grans castells que havíem vist fins al 2019. Arnau, home pessimista? Jo crec que la base social serà la base. La massa social serà la base. Si mantenim aquesta massa social, el 2021 veurem, esperem, grans castells. I com aconseguirem mantenir la massa social? Crec que, a banda de que la gent no agafi por, no, del coronavirus, que això ja és feina dels científics, no, per si dir-ho, i també nostra, és fer que les colles segueixin fent el que estan fent fins ara. És a dir, ser una colla castellera va més enllà de fer castells. És ser una colla. I la massa social de la colla es manté
fent que la colla sigui activa, fent participar a la colla d'activitats, encara que siguin telemàtiques, veure'ns les cares, jugar, divertir-nos, fer tertúlies, prendre alguna cosa junts, encara que sigui telemàticament, fer el que sigui. M'encanta sentir Arnau Curto defensant aquest posicionament de zona no tradicional. Exacte. Oh, oh, per favor, no! M'encanta, m'encanta. Bueno, però és que... A veure. Sobretot, no feu la polca a casa. És l'únic que us demano. Però tinguem aquesta flexibilitat per mantenir el caliu. La paraula és el caliu. El caliu de les colles. I repeteixo, no toqueu la polca a casa. Doncs crec que no hi ha millor manera d'acabar amb això que ha dit l'Arnau. L'Arnau Curto defensant aquesta fila de castells més de la zona tradicional que de la zona tradicional. Moltes gràcies, Arnau, per haver-te despertat i que t'hagis afegit a tot això. Gràcies a vosaltres per pensar en mi, per despertar-me i per tirar-me a la massa castellera com si defensés la forma de fer de la zona no tradicional. No, ha venit de la ZNT, o sigui, ja aquí estem... Imagina't. I moltes gràcies a tu també, Gerard, per participar. A vosaltres.